Dos mitjons desaparellats o dos mitjons iguals fan el mateix servei. La cursa del Corte Inglés es vesteix de llarg per col·laborar aquest any amb Aura Fundació. Aura Fundació és una entitat pionera a Europa que treballa de manera innovadora amb persones amb discapacitat intel·lectual per tal que s'insereixin en el món laboral. El seu projecte es basa en que les persones treballin en entorns de mercat obert, oferint-los suport personalitzat. D'aquesta manera, es respecten les diferències individuals de cadascú. Cada persona és única i té capacitats que es poden potenciar al màxim en l'àmbit personal, social i laboral. Hace dos años que vengo ahora porque ya acabé mi etapa escolar y me gustaría trabajar. Hice prácticas en un restaurante, recogiendo mesas, limpiando. Estoy muy contento. Me ayudan, si me pasa algo puedo hablar. Aura compleix 32 anys i durant aquest temps ha ajudat a moltes persones a integrar-se en el món laboral. La tasca d'Aura es distribueix en tres eixos principals: donar formació prèvia i generar autonomia personal, potenciar la inclusió laboral i fer seguiment laboral i personal. Aura ofereix un suport total a la persona, on hi ha una atenció constant individualitzada en la que no només es forma, sinó també es dona suport a l'accés a l'habitatge en entorns normalitzats, convivint amb altres persones. Jo vivia a casa dels pares i bueno, a visitar Aura m'ha explicat que hi ha un pis d'habitat a Aura per aprendre a viure sols. Llavors he viscut aquest pis 6 torns i amb estudiants. Ens hem fet aquest pas, viure aquí, per aprendre tot abans de viure amb la parella. El 2022 ja són més de 200 persones les que treballen en empreses compromeses amb la societat. 59 d'elles porten més de 20 anys treballant. La inclusió laboral és un èxit si s'ofereixen els suports necessaris. Porto des del 2015 treballant en una auditoria. Arrogés el meu preparador laboral i m'ajuda per si tinc algun dubte. Bueno, també faig formació perquè així aprenc moltes coses. Iguals o diferents, tots anem en la mateixa direcció. Amb la cursa El Corte Inglés i Aura, tots fem camí.